un rocòdrom. Diferents tipus de gronxadors, com aquest balancí que veiem o aquesta roda, són alguns elements per millorar la capacitat sensorial dels xiquets i xiquetes amb problemes de salut mental. En parlem avui al Connecticut. Segons l'Organització Mundial de la Salut, una de cada quatre persones experimentarà un problema de salut mental en algun moment de la seva vida. I en alguns casos, això passa abans de complir els 18 anys. Entre els centres que tenen aquests menors hi ha la Fundació Pere Mata, que ha estrenat en posta dues sales d'estimulació multisensorial. Quants nens i nenes utilitzaran aquestes sales? Marina Villegas, de Canal Terres de l'Ebre. Bona tarda, Pere. Doncs des que es va iniciar, que és este mes de juliol, ja han passat 75 pacients, entre xiquets, joves i també hem de dir adults. Ara estem en una... ...ocupacional. En esta sala exactament, què se sol fer? Una mica més d'activació? Aquí lo que fem és la teràpia de la integració sensorial, básicamente, que es ofrecerle al niño experiencias sensoriales para que pueda ir procesando mejor esa información y de respuestas más adaptadas. Pues, por ejemplo, en el momento de subir en unas escaleras, que si pierde el equilibrio pueda reajustar la postura o que cuando vaya a caer pueda poner las manos. Ahora exactamente esta actividad que estamos viendo, ¿de qué se trata? Exactamente es tener el centro de gravedad. Es decir, con los ojos cerrados nosotros perdemos el equilibrio, o sea, hay personas que pueden perder el equilibrio y lo que le estamos dando, que a partir del juego, que es lo que... que es es la motivación principal del niño, podamos darle estas experiencias. Perfecto. Y aparte de esta bola de piscinas, pero también vemos aquí otros balancins, ¿no? Rocòdroms. ¿Per què serveixen aquests altres elements? Vale, aquí sobre todo lo que damos son experiencias tanto proprioceptivas, que son las encargadas de darnos información de cómo movernos, de la información que nos llega de los músculos, de los tendones, información vestibular, que es la que nos mantiene en el equilibrio, incluso táctil, para saber, por ejemplo, buscar algo sin mirar en los bolsillos. Pues Celia, te dejo trabajar. Yo intentaré pasar por aquí, como ya veieu, tota esta sala d'estimulació, perquè mos agradaria, mos trobem també amb Nico, pare de l'Uchimo. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, Nico, tu com valores aquesta sala d'estimulació? Canvia el teu fill quan arriba a casa després d'aquestes sessions? Sí, sí, és que té una actitud molt positiva, perquè vindre aquí l'ajuda moltíssim per guanyar equilibri, perquè tenia molts problemes. Per exemple, a l'hora d'anar al parc a jugar, li feia molt de temor pujar en un tobogán, per exemple. Llavors ara està molt més atrevit. L'ajuda moltíssim. Doncs moltes gràcies, Nico. Te deixem perquè també trobem aquí, en esta sala d'espera, Míriam, molt bona tarda. Bona tarda. Mare d'un altre pacient. El Quim. Bé, el Quim també millora o què has notat després d'aquestes sessions? Pues molta milloria, molta més relax, molt més tranquil, controla la seva sensació i la seva estimulació i molt, molt, molt rectificant i molt bé, molt millor. Se comença a notar ja que fa uns quants anys que venim i està molt, molt avançat. Per exemple, posar els cordons, no? Sí, ell no sabia vestir-se, ni els cordons, ni res, perquè no tingui equilibri ni tingui res, i ara, gràcies a les sales, pues, ell comença a acordar-se i a estimular-se i tot molt, molt, molt bé. Moltes gràcies, Míriam, per acompanyar-nos, perquè ja estem veient, molt bona tarda, estem veient aquesta... És veritat, perdoneu, perquè estem just en meitat d'una sessió que el Quim ens fa, que fem silenci, perquè exactament què estem treballant. Molt bona tarda, Anna. Pues bona tarda. Bueno, a veure, el que estem... Molt bé, ell està aprenent a modular el to de veu. Llavors, el que fem és que posem un color, elegim un color, treballem per tors, llavors, mos diem quantes ratlles ha de pujar l'escala de colors. Llavors, clar, has de modular perquè doncs ell me diu a mi, has de fer tres ratlles, i jo li dic a ell, has de fer quatre ratlles, i això, per modular una mica tot el que és, en aquest cas, el to de veu. I també, Anna, nosaltres venim ara de l'altra sala, que era més d'activació, aquesta podríem dir que és més de relaxació, no?, perquè entre el llit que veiem, la llum tènua... Aquesta sala té...
serveix per a treballar tot el tema de relaxació. El que passa que també tenim elements que activen, el que passa que com que ja crees un entorn de benestar, pues, ajuda molt a regular l'entrada sensorial. Vale. Pues Anna, si et sembla, podríem, potser amb el Quim, a veure si li ve de gust, Quim, provar alguna d'aquestes activitats. Fem lo del tractor? Vols que féssim lo de la paraula? Doncs bé, Pere, així veiem com es treballa en aquestes sessions de sales d'estimulació. Una d'activació, l'altra de relaxació. Veiem, com acabem veient com acaben de treballar. Ara vols mitjonet? Espera, quin mitjonet? Moltes gràcies, Marina, per il·lustrar-nos, per portar-nos dins d'aquestes dues sales que, sens dubte, són una gran iniciativa, fixeu-vos. I nosaltres, que com sempre, fem una breu pausa i tornem de seguida aquí a Connecticut.